jo sóc el Sotcat. I jo, la Balaclanc, i avui us portem un vídeo que estem jugant a un joc de taula que es diu El Faraó. Bueno, ara començarem a jugar i us explicarem una mica les normes. Sí. La Balaclanc ho munta, perquè jo he de gravar. Això, les línies van de 3 per 3. O sigui, un quadrat de 3, no? Sí, un quadrat de 3. Llavors, Bueno, de 3 per 3, llavors, Vale, com que ens diem els dos noobs, doncs jugarem amb modo novato. Sí, el modo noob. vale, ara estic preparant les cartes, que amb el noob només es fan servir aquestes, Es les fan que servir tenen aquestes. dibuixets. Sí, així. I les de no noob, que jo encara no sé jugar. Les que no són noob tenen coses més complicades a fer. Vale, estic gravant les piràmides, vale? Gravarem les piràmides tota l'estona. Bueno, els aniré ensenyant. Vale, hi ha diferents cartes, com aquesta, que és un carrito, com aquesta, que són unes sabates, com aquesta, que són unes ulleres, com aquesta, que és un pajarito, i com aquesta, que és un altre carro. Hi ha repetides? Sí. Ah, hi ha repetides. M'acabo d'enterar. Hi ha moltes més. Hi ha la del gos, la d'un altre gos, un altre cop la del pajarito, aquest que és un d'això, un Egipte aguantant espelmes, un altre cop aquestes sabates d'Egipte, o com es digui, aquest ordinador que li jo... Mireu, si no reconeixeu aquest dibuix que l'ha fet el meu cosí petit, són les sabates que crec que us ensenyen els Kotcat. Sí, perquè es va perdre, no? Sí, es va perdre. I bueno, això són les sabates. Un altre ordinador, aquesta trompeta, que crec que és el que és, un altre Egipte aguantant espelmes, ulleres d'Egipte i una altra trompeta. Vale, al modo crack, però hi ha com uns escarabats, escarabats i escarabats, i que jo encara no he jugat, i hi ha com això, que hi aixeca una cosa. I ara la Berta us explicarà, hi ha moltes, com fer-ho. Bueno, ha hagut un problema, no passa res, i ara la Berta començarà a ensenyar com es juga Balaclanc, sisplau. Balaclanc, perdó, ara us ensenyarà com es juga. Vale, primer, les cartes es fiquen del revés. I el primer que juga, que comença el jugador major, o sigui jo, té que aixecar la primera carta. Llavors, si ha sortit aquest carrito, doncs es tenen, per exemple, que moure. Així, les tens que moure barrejant-les, com una manera de barrejar-les, com així. Vale? Fins que tu vulguis. Bueno, la que vulguis, tens que ficar una al mig, i la que estigui al mig la destapes. I si no t'ha tocat, doncs ho fiques al lloc que quedi buit, i si t'ha tocat, agafes la carta i te la quedes. I el primer que arribi a 4 guanya. Vale? Tot entès? Bueno, ho deixarem així, si no ho veieu no passa res. Comencem amb el carrito. Comença la Berta, que és la més jove, com us havíem dit. Vinga, Berta, comencem. Per cert, estem encara al càmping Veient Alegre. Ens anem aquest dissabte. Quina pena. Bueno, avui farem un altre vídeo que serà del restaurant i com ens banyarem. Ens ho passarem de lo més pipa del món. Vale, jo ara he escollit que crec que aquest ja el carrito, vale? Anda, pues no. Vale, què t'ha tocat? Té la trompeta. Li he trucat la trompeta com li havia tocat a la carta. Ara em toca a mi. Ara ell també té que intentar buscar el carrito. Va molt ràpid. M'encanta, aquest joc. Vale, m'ha tocat el gos. Berta, et toca. Ai, Balaclanc, et toca.
Bueno, ens liem molt a les nots perquè sempre ens diem pel nom i ens liem. Aquest divendres ens gravarem fent un esport que com es diu? Padel surf. Surf? Padel. Sí, padel surf. Que no sabeu si... Segurament sabeu el que és, però mira, us ensenyaré una foto. Vale, la foto és aquesta. Farem això aquest divendres i ens gravarem. Jo, la meva cosina i el meu germà i el meu germà estarà convidat. Vale, li ha tocat l'ordinador. L'ordinador m'ha tocat. De moment, res. Vale, m'ha tocat aquest, que és un egipci. Ara li toca a la meva cosina. A la bala clanc. Vinga, va. Va movent, va movent i va movent. Un altre cop l'ordinador. Vale, ara em toca a mi. Mola per mi, però a vegades és una mica cansat. I em toquen les ulleres egiptes. Bueno, ho farem a 2 cartes, vale? Perquè ja haurem d'anar a tirar, com us havíem dit, al restaurant. Vale? I si triem molt, ho farem en una carta. Sí, ara em toca a mi. Vale, aquest joc jo us el recomano. Sí, jo també. I a més, no valen res, només valen €1. El què? El joc. Ah, sí? Sí, només val €1. Només val €1. O sigui que us en podeu comprar 3 o 4. I pobres els que fan aquests jocs no deuen cobrar. Un altre cop les ulleres que us havia ensenyat. Ai, aquest carritó no vol sortir, I un altre cop l'ordinador. Un altre cop el gosset. I un altre cop les ulleres. Em toca? Sí. No, són les zapatites. Vale, m'han tocat les zapatites que es van perdre, vale? I el meu germà... El meu cosí... Ahí aquí un dibuix. Les va dibuixar així superbé i ja us ensenya a la meva cosina, però us ho torno a ensenyar perquè em fa molta gràcia. Això que el carrito no vol anar al bebè. Un paseo. Oh, li ha tocat el carrito. És molt feo el bebè, que ja, super feo. Vinga, va. Berta, que no s'ha... Balaclanc, no s'ha vist el carrito. Vale, i ara jo em quedo la carta. Ara li toca a l'amo. Ala, que fàcil, ja veureu. Bueno, la fallaré, no cal que m'ho tiri molt. El lloro. M'han tornat a tocar. O sigui, m'han tocat. O sigui, ens despedim perquè ha guanyat la meva cosina. No, són 4. No, ho fem a 2 perquè He ens hem d'anar. guanyat 2-0. Ole, ole, ole. Vinga, va. Bueno, esperem que us hagi passat molt bé i esperem que arribin molts likes tots els vídeos i no us oblideu de què fer de Balaclanc. Donar-li a like, subscriure-us i compartiu-ho. I donar-li a la... Campaneta. I deixar molts comentaris de què el que voleu fer. Ara veniu a recollir el joc, Hombre. Bueno, adeu. Adeu. Guanyat.